començar la mascleta.
Molt bona esta mascleta. Molt bona esta mascleta pirotècnia, Tomàs, de Benicarló. Pese a la pluja intensa que està ara caient en València, en esta plaça de l'Ajuntament. Però ha fet una bona mascleta, com sempre fa pirotècnia Tomàs de Benicarló. I estic segur que també haurà gaudit moltíssim avui de la mascleta just la cor, ahí dins, al costat del pirotècnic. Avui per la humitat, ahí està Gregori i els seus operaris que han volgut dedicar esta mascleta a un home mític del món de la pirotècnia.